Avui us presentarem a la Lídia, exalumna del campus, que va cursar amb nosaltres el certificat de professionalitat d'atenció sociosanitària a persones al domicili, a l'edició del 2018. Un certificat de professionalitat és un títol oficial que acredita a qui l'obté que és competent professionalment per a desenvolupar una ocupació. És a dir, que té els coneixements i habilitats per desenvolupar la professió de manera correcta i d'acord amb les exigències del mercat laboral. El CP d'atenció sociosanitària al domicili és un curs de 640 hores de durada, de les quals 120 són de pràctiques laborals. Aquesta formació capacita per a la cura de persones en el domicili, atenent les seves necessitats de salut física, psíquica i social. Les sortides laborals principals són treballar a domicilis particulars, empreses de serveis d'atenció domiciliària i pisos tutelats. Arran de fer aquesta formació i professionalitzar-se, la Lídia va poder trobar feina estable en aquest sector. Des de fa 3 anys treballa a una empresa de serveis d'atenció domiciliària a Terrassa, amb contracte indefinit. Vaig començar a fer el curs fa bastants anys perquè porto un auxiliar de vida a domicili i després necessitava una mica més d'experiència i demanaven uns papers per certificat de professionalitat. Vaig començar des del 2001 fent ajuda a domicili i em va agradar molt perquè tractant les persones jo crec que s'ha de tenir molt de carinyo, s'ha de tractar molt bé les persones. S'ha d'entendre molt bé les situacions que tenen a domicili, sobretot perquè tenim més temps per dedicar-nos amb ells. En comptes de... vaig estar a residències, però em va agradar molt domicilis per això, per el tracte directe amb les persones. Estava apuntada a Foment perquè estava en paro i buscava aquest curs perquè m'agradava molt treballar amb això. I vaig estar apuntada i em van trucar, va trigar molt perquè un any i pico en sortir aquest curs i me'n vaig assabentar per això, per Foment i per l'INEM. El curs de formació era un curs molt interessant perquè fèiem pràctiques i fèiem teòric. El teòric era molt interessant també amb els professors. Les pràctiques estaven molt bé perquè fèiem com punxar, per exemple. Jo no sabia mai com punxar, o sigui, li tenia molt de pànic i el Joan ens va ensenyar molt bé. Canvis posturals, les pràctiques a mi m'agradaven molt perquè eren com més tenies contacte amb les coses. I teòric també, evidentment, però si eren 5 hores també s'ha de dir que, clar, eren intensos perquè se'm feien curs. Se'm feien curs perquè m'agradava molt. Jo era algo que absorbia, com abans he dit. Sí, molt bé. Doncs molt bona. Fa 3 anys que vaig fer el curs i tinc encara contacte amb professors, alumnes molts, o sigui, 4 o 5, també estan a la nostra empresa on jo estic treballant, ens trobem a les reunions i un es sent molt bé, perquè clar, has vist que han estudiat com tu i estàs treballant com tu, o sigui, molt bé, molt de contacte. Sí, vaig convalidar les pràctiques perquè, com tenia ja molta experiència, vaig parlar amb l'administrador que portava els papers i em van mirar les diverses empreses que havia treballat. I vam buscar els documents que necessitaven i ja era suficient per convalidar aquestes pràctiques. La meva manera de buscar és sempre per internet. Em fico en pàgines per buscar i vaig trobar molt fàcilment perquè busco empreses de servei a domicili a Terrassa, surten moltes, vaig començar a donar currículums i tot i vaig trigar 2 mesos en començar a treballar. També tinc experiència i clar, això té més
més plus per mi, no? Doncs un dia normal, jo avui mateix m'aixeco a 7:15 i agafo l'autobús, me'n vaig a la Rambla, perquè tenim una zona, cadascuna tenim una zona de Can Palet, a Can Orell, per aquí, i doncs vaig al primer domicili. El primer domicili és un noi que té problemes familiars i té dues nenes petites. I doncs jo vaig ajudar aquesta nena petita que té 20 mesos i la té 3 anys i mig. Vaig ajudar a vestir-los, ajudo una mica també a que aquest noi es posi a la casa una mica bé, perquè està una mica en condicions que no estan bé, i l'ajudo. Ajudo a la casa i ajudo no a fer feina, sinó a que ell comenci a portar els nens bé i una mica de socialitzar amb ell, o sigui, profunditzar amb ell, que ell s'espavili, diguem, no? Jo ajudo una mica a que ell faci coses amb els nens, perquè no té la dona, ha tingut problemes X. Després faig una hora aquí, després me'n vaig amb una usuària que es diu Rosa i porto 2 hores amb ella. Estem veient la tele, sortim a passejar, anem al metge, o sigui, molt bé, molt bé. Porto 2 anys amb ella, molt bé. Després vaig a una altra senyora, també que la tinc al costat, en 5 minuts vaig caminant, i també el mateix, aquesta senyora té una mica de vèrtic, sí, clar, no pot sortir tots els dies i vaig a fer gestions. I a última hora vaig amb una altra senyora que té Parkinson i és diferent, o sigui, hem de fer el dia a dia, hem de fer activitats de psicomoticitat una mica, hem de treballar una mica amb ella i fer la memòria també, o sigui, una mica estimulació cognitiva. Sortir també a passejar, fer higienes i amb ella també estic 2 hores. Poder ajudar a les persones, clarament, perquè nosaltres tenim, jo crec que tenim com un poder, no? Si nosaltres arribem al domicili i fem jo faig una foto amb els meus ulls mateixos, faig una foto a veure què pot necessitar aquesta persona. Si aquesta persona pot necessitar ajuda tècnica, ajuda cognitiva, té alguna malaltia, qualsevol cosa, jo ho estic veient només arribar al domicili. M'agrada ajudar les persones molt, m'agrada aquest treball. M'agrada més que treballar en una residència que trobo que és més fred, no? Respecto evidentment tot perquè he treballat, però em quedo molt amb el domicili, perquè amb el contacte de les persones, sobretot, poder ajudar. Doncs les animaria molt que tirin endavant, que és un curs que a mi m'omple moltíssim, o sigui, és una cosa que ajuda les persones que necessiten de nosaltres, perquè nosaltres ens veuen una estoneta al dia i fem molta cosa per ells, o sigui, és molt important. Aquest treball ha de ser una devoció, t'ha d'agradar, o sigui, t'ha d'agradar molt poder ajudar les persones. I doncs jo els diria que endavant, que és un curs que potser es pot veure una mica intens per 5 hores, però és molt, molt maco, sobretot les pràctiques. M'agrada molt fer pràctiques amb aquest curs perquè et diverteixes moltíssim. I amb els professors no et puc dir més perquè els professors són maquíssims, els tinc aquí, al meu cor, i les companyes també, o sigui, endavant. Accent Social és una entitat de referència en l'àmbit d'atenció i l'acompanyament de persones, amb més de 15 anys de trajectòria a Catalunya. El seu equip està format per més de 1.600 professionals i l'any passat es van prestar més d'1,5 milió d'hores de serveis. La seva història va començar l'any 2003 i a dia d'avui dona servei a més de 10.000 persones, a més de 70 municipis, en serveis d'atenció domiciliària, centres de dia, habitatges amb serveis, una residència i un centre de persones sense llar. Accent Social centra els seus esforços en millorar la qualitat de vida de les persones i del seu entorn, des del respecte, la proximitat al territori i el compromís social. Un dels valors principals d'Accent Social és el compromís social
Aquest es basa en la inserció i la participació de persones com a part activa de la societat. Accent Social treballa per la sensibilització de l'entorn en quant a la igualtat i a la diversitat que podem trobar en una societat. Nosaltres volem complementar l'ocupabilitat de les persones que es volen llaurar un futur professional i això ens ajuda, lligant a la pregunta que em feu, a obtenir persones que volen descobrir com funciona l'àmbit sociosanitari dintre d'institucions, en domicilis i també en l'àmbit de la neteja. Aquestes pràctiques no laborals a nosaltres ens permeten conèixer nous perfils professionals que en ocasions són insertats un cop han finalitzat les pràctiques. Comentar també i aprofitar per dir que la nostra entitat, Accent Social, prioritza la contractació de col·lectius vulnerables que també tenen moltes dificultats per accedir al mercat laboral. Les nostres línies de col·laboració, com ja hem comentat en l'apartat anterior, seria les pràctiques no laborals. Què ens permeten les pràctiques no laborals? Ens permeten ensenyar l'entorn en el qual nosaltres ens dediquem, a l'àmbit sociosanitari i de la neteja. Per nosaltres és una oportunitat a aquelles persones que cerquen feina en aquest àmbit, mostrar-los com és l'entorn laboral en aquest ambient professional. Seguidament, nosaltres també tenim actualment ofertes publicades amb Foment Terrassa que ens permeten cobrir suplències, en aquest cas de personal sociosanitari al SAT de Terrassa, per cobrir les suplències d'estiu. No només aquest procés, en tenim d'altres, però constantment estem en contacte per aquest tipus d'accions. I finalment, la inserció i el seguiment que es fa de col·lectius vulnerables, col·lectius que nosaltres també treballem conjuntament amb Foment Terrassa, com poden ser persones amb diversitat funcional, majors de 45 anys, persones de risc d'exclusió social i dones víctimes de violència de gènere. Recentment, l'equip de Foment Terrassa ens ha comentat, traslladat el seu programa Transraça. És un programa que es basa en la inserció i fer el seguiment de persones del col·lectiu LGTBI, i més concretament de dones trans, que ens consta que són un col·lectiu que té, de tots els col·lectius vulnerables, més dificultats per accedir al mercat laboral. Accent Social vol contribuir en aquest àmbit i està molt interessada com a entitat a formar part d'aquest projecte i a donar suport a Foment Terrassa. Una altra col·laboració que nosaltres recentment tenim amb Foment Terrassa seria la col·laboració de rebre candidatures de dones, de col·lectius vulnerables també, víctimes de violència de gènere procedents de Casa Galeria, de Terrassa, i fer-ne el seguiment corresponent una vegada s'han insertat aquests col·lectius. I finalment nosaltres també col·laborem en pràctiques curriculars, que són estudiants que estan fent formacions sociosanitàries i de neteja al campus professional de Vallparadís. Insistir, aquestes persones estan totes inscrites al Servei d'Ocupació de Terrassa i també donar oportunitats a nivell d'inserció, òbviament, i per mostrar l'àmbit en el qual nosaltres treballem, com ja he dit anteriorment, perquè puguin créixer i seguir fomentant i llaurant un futur professional.
Aquesta és una pregunta, crec que és la que és més interessant de cara a entitats que vulguin col·laborar, per exemple, en Foment Terrassa. Nosaltres és una tranquil·litat tenir un equip tècnic d'ocupació, d'intermediació, que ens pugui ajudar a seguir coneixent tots els projectes que aquestes entitats proposin, liderin, perquè Accent Social vol estar a l'avantguarda de tots els projectes socials que hi pugui haver i participar-hi molt, molt activament. Per altra banda, el fet que nosaltres podem publicar ofertes, demanar determinades candidatures a l'equip d'ocupació, els tècnics i tècniques d'ocupació de Foment Terrassa, i que ja coneixin la nostra activitat i que sàpiguen els requisits dels perfils professionals que nosaltres necessitem concretament, ens treu molt de feina, ens fa ser molt més eficaços en el nostre dia a dia i estar ja molt tranquil·les de que les persones que ens derivi per cobrir aquestes vacants que tenim ja han passat una criba prèvia que ens permet derivar directament en els centres de treball aquestes persones i amb molt d'èxit siguin insertades. I finalment, Accent Social, nosaltres sempre diem que és una entitat en què tothom hi té part, tothom pot formar-ne part. És una entitat molt oberta, molt plural, i nosaltres el que desitgem és poder contribuir a millorar la societat i seguir complint amb el nostre projecte social d'integrar a tots els col·lectius de persones que formen part d'aquesta societat.